l'àrea d'investigació i formació en l'àmbit de l'execució penal i estic avui presentant aquesta sessió en nom de la directora del Centre d'Estudis que demana que disculpeu la seva no presència en aquest espai. M'acompanya la senyora Cristina Basilescu, autora de la recerca i que farà després l'explicació al llarg de la sessió. Com sabeu, aquests webinars són espais que donen continuïtat a les sessions d'investigació que periòdicament veníem fent de manera presencial i que esperem en breu poder tornar a fer a la nostra seu al carrer de Pau Claris 158 de Barcelona. Aquesta és la sisena sessió de recerques que presentem i que podeu trobar i descarregar a la nostra pàgina web. El tema que parlarem avui gira entorn a les dones penades que fan un compliment d'una mesura penal alternativa. L'estudi que us presentem presentarà el perfil sociodemogràfic i processal d'aquestes dones i també la seva opinió respecte a la seva experiència de compliment. A més, coneixerem aquelles pràctiques més interessants que duen a terme els i les delegats i delegades que se n'encarreguen de la seva supervisió, fent especial èmfasi en aquells aspectes que s'identifiquen com a bones pràctiques a l'hora d'executar les mesures penals alternatives imposades. Per tant, tindreu una visió força àmplia, en perspectiva de gènere, de com són les dones penades, què pensen de les mesures que han complert i quines d'aquestes mesures s'apropen més a l'eficàcia segons els professionals. La recerca va ser becada en la convocatòria de beques de recerca 2019 del Centre d'Estudis. Per què pensem que el tema pot ser del vostre interès? Hi ha molts pocs estudis que hagin avaluat les mesures penals alternatives en perspectiva de gènere. Necessitem informació de primera mà de l'experiència de les dones que han complert una mesura penal alternativa per introduir una perspectiva de gènere al disseny metodològic d'aquestes penes. Per recollir aquesta informació, l'autora ha recollit dades de 580 dones que l'any 2017 van finalitzar una mesura penal alternativa a les comarques de Girona i Barcelona i n'ha fet un estudi quantitatiu. També ha fet una part més qualitativa entrevistant en profunditat a 18 de les dones penades i a 11 delegats i delegades d'execució de mesures. La principal originalitat de l'informe és conèixer de primera mà les percepcions dels principals actors d'aquest escenari, els professionals que vetllen pel compliment de la mesura i les dones que l'han fet. Els resultats ja veureu que són molt interessants, especialment en l'apartat on es descriuen els elements valorats més positivament per part dels entrevistats de tot el procés. Cal tenir present que molts estudis internacionals relacionen una bona supervisió i un bon disseny de la mesura penal alternativa que tingui en compte la perspectiva de gènere amb el fet d'assolir unes taxes de reincidència baixa. El que ens explicarà l'autora ens donarà moltes pistes respecte de com fer-ho. La senyora Cristina Basilescu és investigadora i professora associada en el Departament de Dret Públic, Àrea de Dret Penal i Criminologia de la Universitat de Girona. També és editora i redactora de la revista Indret, dedicada a l'anàlisi del dret. L'exposició durarà 25 minuts i, un cop acabada, disposarem d'un quart d'hora per respondre a les vostres preguntes, les quals podeu formular en el xat conforme se us vagin acudint i que contestarem tan aviat com acabi l'exposició amb Manel Capdevila com a coordinador. Sense més, cedeixo la paraula a Cristina Basilescu. En principi, espero que m'escolteu. Sí? En primer lloc, m'agradaria agrair a la Berta i a tot l'equip tota la feina feta per l'organització d'aquest webinar i per comunicar-se sempre amb tanta amabilitat. I òbviament, en Marc, per la seva presentació i benvinguda. Moltes gràcies. En segon lloc, agrair a totes les persones que esteu assistint avui aquí i que esteu interessades en aquesta qüestió que personalment a mi m'apassiona i a la qual he dedicat els últims anys d'investigació, no? Avui presento els resultats de l'informe L'execució de mesures penals alternatives,
aniré dient MPA, amb perspectiva de gènere i anàlisis i recull de bones pràctiques específicament amb dones penades. Per posar-vos una mica en context, us he posat aquest gràfic, vale, que espero que es vegi bé, i que mostra una imatge molt similar a la de l'àmbit penitenciari, no? I és que les dones són una minoria dins del sistema d'execució de mesures penals alternatives, no arribant al 10% de la població usuària, i que els homes representen la gran majoria. Això pot ser una de les raons per les quals doncs, les investigacions realitzades a l'àmbit d'execució de les MPA es basin generalment en dades sobre homes penats. No obstant, a la literatura internacional, on es porta dècades estudiant aquesta qüestió, es conclou com, malgrat les dones representen una minoria, presenten vides i necessitats més complexes que afecten de forma diferent el compliment de les MPA, vale? Que normalment doncs, són pensades per la població majoritària. Al nostre àmbit d'estudi no hi ha investigacions que situïn el gènere al centre d'aquestes investigacions sobre MPAs. Les dades oficials tampoc presenten variables desagregades per gènere i coneixem poc sobre les característiques, les necessitats o les experiències de dones complint MPAs. Per altra banda, la criminologia feminista aposta per la necessitat de donar a conèixer la veu de les dones penades perquè han estat durant molt de temps doncs, marginades i invisibilitzades dins del que és la investigació criminològica. A més, els estudis internacionals que pretenen contestar la pregunta què funciona amb les dones penades i les regles de Bangkok, també, que és una normativa internacional que presenta recomanacions per a un sistema d'execució doncs, més equitatiu, també conclouen que el primer pas per introduir la perspectiva de gènere dins del sistema de MPAs és conèixer les similituds i les diferències entre homes i dones i que això serveixi per seguidament atendre-les. Aquests serien els principals motius doncs, pels quals vaig decidir estudiar aquesta qüestió. Com bé ja mencionava Marc, els objectius principals de l'informe han estat dos. En primer lloc, explorar les diferències existents entre homes i dones penades a una MPA a Catalunya, aproximant-nos a algunes característiques doncs, sociodemogràfiques i penals. I en segon lloc, conèixer les experiències de dones que han complert MPAs i també les experiències dels delegats, que són aquells professionals o aquelles professionals que es dediquen a la supervisió de la població penal, vale? Per conèixer doncs, aquells elements que han demostrat funcionar millor amb les dones penals. La metodologia que he utilitzat ha estat mixta. Pel primer objectiu s'ha portat a terme un anàlisi quantitatiu mitjançant un anàlisi estadístic d'una mostra representativa d'homes i dones. En total van ser 580 casos que l'any 2017 van finalitzar treballs en benefici de la comunitat i suspensions amb regles de conducta i obligacions a Girona i Barcelona. Pel segon objectiu, s'ha portat a terme un anàlisi qualitatiu. Vaig realitzar entrevistes semiestructurades en profunditat a 18 dones i 11 delegades i delegats de MPAs. I això es va fer doncs, l'any 2019 a les oficines de mesures penals alternatives de Girona i Barcelona. Com veureu, he dividit els resultats en tres parts. Vale? La primera part presentaré algunes característiques sociodemogràfiques i penals, diferenciades per gènere. A la segona part, els resultats de les entrevistes realitzades a dones penades. I a la tercera part, els resultats de les entrevistes realitzades als professionals i les professionals del sistema de mesures penals alternatives. Pel que fa a la primera part, comencem amb l'edat. Pel que fa a l'edat de les persones que compleixen MPA, se'm va sorprendre que, a diferència d'altres països, on la gran majoria de la població penada està per sota dels 25 anys, per tant, és una població bastant jove,
Aquí una gran part es situa l'edat adulta, ¿vale? Està per sobre dels 40 anys, encara que jo crec que l'edat és una variable bastant heterogènia, hi ha bastanta diversitat. No hi ha gaire diferències per gènere, potser sí que les dones són una mica més joves que els homes, i potser crida l'atenció que més de la meitat de les dones penades es troben en període reproductiu. I, òbviament, això pot tenir implicacions de cara al compliment de les MPA, com anirem veient. I, òbviament, és molt important aquesta variable no és de cara a les problemàtiques i necessitats que poden presentar les persones penades, perquè doncs aquesta variable creuada amb moltes altres, com per exemple podria ser el gènere mateix, no? o la situació laboral, la situació econòmica, responsabilitats a càrrec, doncs tot això pot fer que el compliment de la MPA o l'estil de supervisió tingui un impacte molt diferent a cada persona, no? I ho hem de tenir en compte. Pel que fa a la nacionalitat, al igual que passa a presó, hi ha una sobrerepresentació de persones d'origen estranger i en aquesta variable sí que és veritat, no hi ha diferències per gènere. No obstant, s'ha de tenir en compte perquè la població estrangera sol ser un dels col·lectius més vulnerables dins del sistema penal. I pel que fa a les implicacions de cara al compliment de les MPA, seria interessant veure la representació que hi ha dins del perfil de les persones DEM, els professionals, no? Perquè hi ha molts estudis que demostren la importància de que hi hagi certa representativitat de la diversitat de la població penada dins de l'àmbit professional, vale? Diuen doncs, per una millor comunicació i relació. Per altra banda, està clar que els antecedents penals generen un impacte molt gran a l'àmbit laboral, familiar i social d'aquestes persones i també s'ha de tenir en compte. I, òbviament, pot ser que una persona ja no pugui renovar el seu permís de residència o una altra directament ja no pugui obtenir la nacionalitat espanyola i, òbviament, hem de ser conscients que això pot crear doncs, una gran, o pot provocar una gran frustració. La procedència de la població estrangera també ha estat una variable molt interessant perquè el 90% d'aquelles persones que tenen origen estranger són de fora de la Unió Europea. És obvi que això pot implicar doncs, en moltes ocasions que hi hagi moltes persones que es trobin en situació administrativa irregular. Pot ser que moltes estiguin treballant en situació irregular i que això doncs tingui un impacte negatiu pel que fa al compliment de la MPA de cara doncs, a demanar un justificant de la feina. O pot implicar que la persona doncs, tingui problemes per realitzar un programa formatiu per la barrera idiomàtica. Vale? Aquí sí que hi ha diferències de gènere, com podeu veure. Vale? I igual que a presó, al nostre àmbit d'estudi, doncs, la gran majoria de dones provenen d'Amèrica Central i del Sud. També hi ha homes, una gran part d'homes que provenen d'Amèrica Central i del Sud, però també una gran part de dones i d'homes, un gran gruix, que provenen d'Àfrica del Nord. La situació laboral, doncs aquí, pel que respecta a la situació laboral, les dades tampoc són gaire alentidores, perquè més de la meitat dels homes i quasi la meitat de les dones penades a MPA no treballen. Per tant, no tenen ingressos d'una activitat laboral. Aquí sí es poden veure diferències per gèneres, que a més són significatives, i destaca el 21% de dones que es troben en situació laboral irregular o cobrant PIRMI, que és una ajuda que es dona a aquelles persones que la necessiten per sobreviure, no? I a més s'ha de dir que en el diari de camp vaig intentar obtenir informació per veure quines podien ser aquestes activitats que les dones duien a terme quan es trobaven en situació laboral irregular i vaig veure que sobretot eren neteja i cura de gent gran, que són feines socialment associades al gènere femení i bastant precàries. Per tant, sembla ser que com a altres països, doncs, les dones presenten necessitats que poden provocar doncs, que demanin més ajuda instrumental, que la necessitin, i, òbviament, que necessitin ser derivades a recursos que puguin donar-li suport mentre es compleixen la mesura penal alternativa. També tenim la variable situació econòmica.
Tampoc les dades són gaire alentidores. Hi ha una gran part de les persones penades, més dones que homes, que es troben en situació econòmica insuficient i també més dones que homes que es troben en situació econòmica insuficient però amb ajuda assistencial d'algun tipus. I, òbviament, això pot tenir implicacions, per exemple, de cara al compliment de la mesura, doncs, pel que fa als gastos de desplaçament cap a l'entitat on han de complir, no? I jo crec que en termes general, doncs, amb la necessitat de més derivacions i vinculacions a serveis i recursos de suport. Ara passem a característiques més penals. Vale. Pel que fa al tipus de mesura penal alternativa més imposada, tant pel que fa a les dones com als homes, és el treball en benefici de la comunitat, encara que això sobretot es dona en el cas de les dones. En el cas dels homes hi ha un gruix important, un 18% d'homes, als quals se'ls imposa programes formatius. Jo crec que això està clarament relacionat amb el tipus de delicte comès, que en el cas de les dones és el delicte de seguretat viària, seguit de violència domèstica i delicte contra el patrimoni. I en el cas dels homes, gran part també és veritat que són per seguretat viària, però hi ha un gran gruix que és per delictes de violència de gènere i domèstica. Vale? A més, vaig voler fer una comparativa amb altres països, sobretot a l'àmbit anglosaxó, i vaig sumar els delictes de caire violent. I com a altres països, els homes doncs, es veu que cometen delictes més violents i en major mesura que les dones, i com podeu veure també pel que fa a l'historial delictiu, doncs la gran majoria de dones penades no tenen antecedents penals en comparació amb els homes. Pel que fa al tipus de treball en benefici de la comunitat, la gran majoria d'homes i dones tenen imposat un treball en benefici de la comunitat amb contingut de treball. I això podria sorprendre perquè hi ha la possibilitat de realitzar treballs en benefici de la comunitat en format terapèutic, formatiu, mixta, a part de format típic de treball, no? I que la gran part de les persones penades realitzin treballs en benefici de la comunitat en format de treball pot tenir un gran impacte, sobretot de cara a aquelles persones que presentin doncs, més responsabilitats i càrregues, més necessitats i problemàtiques, no? A les quals doncs, potser els aniria millor fer un altre tipus de TBC, com un TBC terapèutic, formatiu, mixt, etc. O, per exemple, com hi ha molta literatura que critica que la resposta per excel·lència pels delictes de violència de gènere doncs, sigui el TBC en format de treball, no? Perquè sobretot doncs, s'estaria treballant la part retributiva de la pena i no tant la rehabilitació de la persona. En tot cas, he de fer un incís i jo crec que també s'ha de ser conscient de la gran càrrega de feina i la ràtio de casos que de les persones DEM, no? Que això pot dificultar també doncs, la cerca de recursos terapèutics, formatius o de recursos en general que s'adeqüin a les necessitats de les persones de cara a la rehabilitació. No? Per tant, hem de ser conscients d'això també. Pel que fa al tipus de programa formatiu, de les poques dones que realitzen un programa formatiu, que són poquetes, la gran majoria ho fan d'educació viària, a diferència dels homes que ho fan la gran majoria doncs, contra la violència de gènere i domèstica. Vale? Ara passarem als resultats de la segona part, que corresponen doncs, a les bones pràctiques amb dones penades i aquí, doncs, segons les entrevistes, a les mateixes dones penades. Aquesta part ho he dividit en dos. Vale? Bones pràctiques de cara a la percepció sobre la MPA que han complert i bones pràctiques de cara a la relació que tenen amb les professionals que les supervisen. Vale? Pel que fa a la percepció de la MPA, destaquen els següents elements. En primer lloc, la utilitat social del TBC. Doncs aquesta percepció d'utilitat envers la MPA que han de complir es relaciona clarament amb el fet que l'entitat tingui relació amb la seva formació i treballs previs i dona aquesta percepció també els dona aquells casos on hi ha contacte amb persones,
Vale? Per tant, ells cometen un delicte, tenen, o sigui, se'ls imposa una MPA, doncs aquelles MPAs on tenen contacte amb persones ho valoren de forma molt positiva. Després, no sentir-se jutjades, i això té a veure amb la percepció de que el lloc de treball, el lloc on està en complet doncs, el programa formatiu o el que sigui, doncs, que reben el mateix tracte que la resta de treballadors o persones que estan allà i que normalment són persones no penades, i amb un entorn de treball agradable. Després està, jo crec que una de les més importants, que és la derivació a espais no mixtes, és a dir, de només dones, sobretot grupals, no? I això es dona davant la impossibilitat de complir amb èxit un TBC amb contingut de treball normal en situacions específiques, vale? Doncs hi ha la derivació a espais terapèutics no mixtes, que doncs, també ha estat un element molt important i molt valorat per les dones penades. Vale? Per què? Doncs, perquè consideren que s'adapten a les seves necessitats i els hi donen suport. Vale? I aquí s'ha de dir que valoren molts els espais de només dones o no mixtes, com vulgueu, en general, és a dir, tant si és un TBC amb contingut de treball normal, com si són programes formatius on només hi hagi dones, com si són grups de teràpia als CAS, no, que són el centre d'atenció i seguiment a les drogodependències, una mica en general. Després hi ha el suport emocional, l'escolta activa per part de les persones d'EM i per part dels professionals dels CAS, d'aquest centre d'atenció a les drogodependències. I per què ho poso aquí, aquest element, i no ho poso dins de l'apartat de relació? Doncs perquè són aquests elements els que fan que les dones penades tinguin la percepció de que la... fan que tinguin la percepció d'una MPA doncs, molt positiva i això les ajuda a complir millor. De fet, és una ajuda que valoren moltíssim realment. La proximitat del CAS, doncs que el CAS estigui a prop de casa pels gastos i la facilitat d'accés també, això també ho valoren molt bé. Ara bé, com elles mateixes mencionen, tenint en compte les múltiples necessitats i problemàtiques que, o responsabilitats que tenen, a part d'aquests elements, és imprescindible tenir el suport instrumental o de vincle doncs, per part de familiars i de la societat en si. Vale? Després, pel que fa a la relació amb els i les persones delegades, destaquen els següents elements. En primer lloc, la flexibilitat. Aquest element és clau i significa adaptar-se a les seves necessitats, característiques i responsabilitats. En segon lloc, està establir amb les persones d'EM una relació on hi hagi respecte mutu, on no se sentin jutjades i, sobretot, un altre cop, on rebin el suport emocional necessari. No? Que moltes vegades hem de pensar que el reben només per part d'aquests professionals, no? Perquè potser no tenen el suport aquest fora i aquest suport en paraules de les dones entrevistades ve moltes vegades amb el simple fet de sentir-se escoltades, de que les persones d'EM doncs, les escoltin, no? De parlar i del temps que cada persona d'EM també els hi dedica. No? En tercer lloc, i crec que molt relacionat amb els primers dos elements, que la relació tingui lloc a un espai terapèutic i segur. Hem de pensar que quan entra al sistema d'execució penal s'espera en un espai o un entorn d'ús distant, autoritari, i també hem de tenir en compte que generalment no se senten escoltades durant tot el procés penal. Vale? Per tant, arribar aquí i que les persones d'EM les remin de la manera en què ho fan, doncs canvien la seva percepció negativa també d'aquest espai. No? Passem ja a la tercera part, l'última, que és bones pràctiques amb dones penades segons les entrevistes als professionals. Jo aquí, al preguntar per les possibles diferències entre homes i dones que acaben el sistema de MPAs, tots els professionals entrevistats, sense excepció, em van dir que les dones presenten moltes més problemàtiques, necessitats i càrregues en comparació amb els homes penats. I pot ser que normalment sigui perquè són les que tenen al càrrec la feina de casa, són les que tenen a càrrec la cura dels fills o d'altres persones, estan treballant fora o tenen, i a més han de complir aquesta MPA. No? A part d'una característica que sembla bastant comuna a totes les jurisdiccions, que és haver estat víctima de violència de gènere. Que aquesta
Aquest element es dona moltíssim, també. Tenint això en compte, les persones DEM reconeixen que l'estil de supervisió que funciona millor amb les dones és un que es basa en una major flexibilitat en comparació amb els dones penats. Deia un professional, deia, la mano dura o la supervisió més autoritària funciona mejor con los hombres y la flexibilidad funciona realmente bien con las mujeres, ¿no? Aquest és un exemple. A més, alguns professionals mencionaven que donant-se aquestes característiques està clar que les dones són casos més complexes, vale? I d'atendre i, per tant, requereixen de més temps, més imaginació per buscar recursos que s'adaptin a les seves necessitats i característiques. I en quant a relació i possibles diferències entre homes i dones, els professionals també coincideixen dient que les dones sembla ser que tinguin més facilitat per parlar, per demanar ajuda, i que malgrat ser casos més complexes, normalment, doncs tenen més facilitat per establir una relació amb les dones. Això també s'hauria de reflexionar una mica perquè hem de pensar també el gènere que predomina dins dels professionals. Jo crec que és un tema bastant interessant també per estudiar. I ja jo per finalitzar he recollit algunes reflexions que he fet durant la investigació. ¿Vale? En primer lloc, que recollir i analitzar les dades diferenciades per gènere era necessari. ¿Vale? La literatura internacional ja ho anava demostrant al llarg dels anys, però també està clar que al nostre àmbit d'estudi existeixen diferències significants i aquestes que us he presentat aquí són només algunes de les variables que es poden estudiar. No? En segon lloc, que tant les dades estadístiques com les mateixes dones penades com els professionals coincideixen en què? Doncs en què les dones presenten més problemàtiques i necessitats en comparació amb els homes, per tant, que l'impacte de la MPA és qualitativament diferent, que l'estil de supervisió que funciona millor amb elles es basa en una major flexibilitat i comprensió, que sobretot funciona amb elles els entorns no mixtes grupals i el suport emocional i instrumental, doncs, moltes vegades mitjançant derivació o vinculació amb recursos assenyalats. En aquest últim sentit, els professionals valoren molt positivament el marge que tenen pel que respecten als TBC, perquè si fos necessari doncs poden decidir que siguin terapèutics, que siguin formatius o mixtes, i després la dedicació al tracte i el suport que reben per part de les persones DEM. De veritat que per elles les persones DEM són professionals imprescindibles generalment. I també és molt important considero que les dades estadístiques s'haurien de completar de manera uniforme i constant. Sé que és una feina extra pels professionals, però crec que és molt important tenir informació sobre les persones penades, doncs, de cara a si hi ha propostes de millora, evidències de rehabilitació, desistiment, etc. Per tant, jo crec que els descriptors estadístics s'haurien de completar a temps. I, per acabar, un sistema d'execució penal que sigui sensible al gènere i a tota la diversitat que hi ha, que hem vist que no és poca, doncs necessita, en primer lloc, conèixer aquesta diversitat i, en segon lloc, adaptar-se a ella. Jo crec que ja sí, que espero no haver-me passat del temps, que us hagi resultat interessant i qualsevol dubte que tingueu estic aquí per resoldre. Moltes gràcies per escoltar-me. Moltes gràcies a tu, Cristina. En tenim una de recollida perquè puguis començar a trencar el gel. I és la següent. En l'informe i en la presentació has anat comentant que aquestes experiències més positives per als usuaris s'han produït amb la relació que tenen, sobretot amb els delegats de l'execució de mesures. Però podries aprofundir una mica més en quines són les millores que es podrien introduir, tenint en compte la perspectiva de gènere, en cadascuna de les mesures més utilitzades, per el que t'han dit les dones o per el que t'han dit els DEMs, què es podria fer en perspectiva de gènere amb les TBTs en concret o amb els programes formatius en concret o amb les obligacions de tractament
I quines serien aquestes diferències respecte al que s'està fent amb els homes? Gràcies. Moltes gràcies, és molt bona pregunta, ja ho sabeu. De fet, al final de la tesi doctoral, el que jo proposo, perquè, bueno, el que jo proposo és un disseny de mesures penals alternatives amb perspectiva de gènere, que inclou també un qüestionari d'autoavaluació pels professionals per veure si porten a terme una supervisió sensible al gènere o què i com ho poden millorar. Per tant, em podria estar una bona estona contestant aquesta pregunta, no? Però ho intentaré contestar breument. De fet, tinc aquí alguns elements que jo crec que són claus. En primer lloc, m'agradaria dir que quedi clar, no?, que també els professionals ja posen en pràctica alguns elements dels identificats com bones pràctiques amb dones penades o actuen des d'una perspectiva sensible al gènere. I moltes vegades aquests professionals, doncs, es veuen limitats per la mateixa ràtio de casos, per la falta de recursos, pel coneixement de recursos, no? Tot i així, crec que serien, és veritat, necessàries, doncs, unes pautes més uniformes, no? Una primera pràctica que jo crec que s'hauria de portar a terme, que és ja a nivell més general, és oferir formació des d'una perspectiva de gènere pels professionals. Què significaria això? Doncs significaria que aquests professionals coneixerien les característiques de les dones penades, que són moltes, quines necessitats específiques i problemàtiques presenten i com o quina és la millor manera d'atendre-les, vale? Quin estil de supervisió o comunicació o relació els funciona millor amb elles, vale? I, bueno, en general, jo crec que això seria un gran primer pas. Un altre element és ser conscient que les dones generalment, sigui per la seva socialització de gènere o no, però necessiten més espai per parlar. Per tant, potser més entrevistes de seguiment o més espais per parlar amb elles, més temps, ho podríem reflexionar, no? Després, durant les primeres trobades o entrevistes, jo crec que s'ha d'intentar conèixer, en primer lloc, si aquesta dona ha estat víctima de violència de gènere o si ho està sent en aquell moment. Després, si presenten problemàtiques econòmiques, doncs, que impliquin algun tipus de problemàtica pel compliment de la MPA, pel transport, si tenen problemàtiques de consum, malalties físiques o mentals, que també s'ha demostrat que són més propenses, sobretot ansietat i depressió, si s'enfronten a la càrrega de la cura dels fills soles, que majoritàriament es dona aquest cas, altres responsabilitats que tenen, etc. No? També apostar i prioritzar, com ho hem vist, per entitats de treball, siguin terapèutiques o formatives, en entorns no mixtes, funciona millor amb elles i està clar per les seves entrevistes. En quant als programes formatius, doncs, per exemple, els de seguretat viària, que són els que més han de complir, doncs tenir en compte que prefereixen espais no mixtes, perquè generalment mencionen que se senten incòmodes en espais on predominen homes. Vale? I en quant a obligacions de tractament, doncs també jo crec que això, no, tenir en compte que generalment les dones entrevistades, tant aquí com a altres àmbits d'estudi, doncs valoren molt positivament els entorns terapèutics grupal de només dones també. I ha quedat clar perquè ho deien sobretot en el cas dels casos, no, que són centres d'atenció i seguiment a les drogodependències. A nivell molt general seria això, eh? No sé si espero haver contestat a la pregunta. Ja et dic que he dedicat molts anys a això, per tant, ho he dit molt breument, però espero que tot i així s'hagi entès. Molt bé, gràcies, Cristina. Albert, molt bé, gràcies, Cristina. Albert ens pregunta que la primera diapositiva que la primera diapositiva per a les mesures per a l'alternativa de l'últim. I sembla que s'estigui produint un descens. Sembla que s'estigui produint un descens. Anys. Sobretot d'aquests últims anys. Pregunta si té ells alguna hipòtesi sobre les causes que hagin pogut ocasionar aquest possible descens. I això està afectant també el perfil. Si això està afectant també el perfil de les causes. Mira, he vist que l'Albert ha fet. Moltes gràcies per la pregunta. Jo, de fet, quan vaig fer aquest gràfic, també se'm va ocórrer aquesta pregunta, aquesta reflexió. La veritat és que no ho sé, o sigui, no te sabria dir és que ni una hipòtesi d'aquest descens. Mira, per exemple, a altres països, sobretot el que ha passat és que han augmentat, no? Però també hem de tenir en compte que això és població anual acumulada,
Vale. I hi ha algunes diferències si ens fixem a les estadístiques oficials per part de mesures penals alternatives. I ara no me'n recordo com era, però un altre gràfic que vas fer el que donava és que el resultat era que les dones cada vegada són penades més a mesures penals alternatives i menys a presó. Això a Catalunya, eh? I això sí em va semblar algo positiu, perquè sobretot els estudis fets a presó el que diuen o el que conclouen és que les dones, pel seu perfil o necessitats, s'hauria d'apostar més per les mesures penals alternatives que la presó. Per tant, vaig veure com un resultat positiu, però no sé realment, no, s'hauria d'estudiar. Jo crec que és molt interessant, ja et dic que també se'm va ocórrer aquesta reflexió. Veig que està escrivint. Ho sento, si no t'he sapigut contestar gaire bé, però ho estudiarem. Sabrem el per què. Molt bé, veig que no hi ha més preguntes. Molt bé, veig que no hi ha més preguntes. Marc, si vols entrar. Marc, si vols entrar. Mira, sí, n'hi ha una. Mira, sí, n'hi ha una. Diu, bona tarda, Diu, bona tarda, quin creus que és el motiu? Mira, això ho he trobat a la meva tesi, vale? I una MPA, que és la més imposada, que són els treballs en beneficis de la comunitat, vale? Que normalment ja hem vist que solen ser en format de treball, vale? Per tant, en entitats de treball, sí que és veritat que hi ha una certa... sí, o sigui, les dones se solen derivar a entitats de treball per realitzar el TBC i realitzant activitats que normalment són associades a, o reforcen, jo crec, sigui de manera inconscient o no, eh? Però reforcen doncs, els rols femenins a les societats, com per exemple neteja, ara no em surt, bueno, cuina, cura de gent gran també, tasques administratives, vale? Sobretot això. I per altra part, amb els homes també, perquè normalment se'ls sort d'arribar a fer feines de manteniment. Vale? Per què? D'alguna manera... ho he parlat ja amb els professionals, una mica això també amb les dones, però el que diu la literatura és que, normalment o generalment actuem amb estereotips, vale? Encara que sigui cada vegada, doncs, hi hagi cada vegada més consciència d'això, però ells com a professionals forma part d'una societat que generalment és masclista, no? Per tant, jo crec que de forma inconscient moltes vegades ho fan, o també pot ser que la mateixa dona penada digui, mira, és que jo sempre he trabajado de limpieza, por tanto, a mí no me pongas de otra cosa, intenta que sea de limpieza porque me será más fácil hacerlo, ¿vale? I per tant, clar, la professional no pot dir que no, ¿vale? Per tant, és molt difícil contestar, però òbviament té que veure amb els estereotips que cada persona tenim de gènere, que s'haurien de canviar, segur. Perquè, com diuen els mateixos DEMS, moltes vegades poses a una dona a una entitat que et penses que és d'homes o hi ha al revés i dius, ai, que bé ho han fet, no? Per tant, per què no ho fem més, això? Per tant, ja comencen a ser conscients també d'aquestes pràctiques. Molt bé, la pregunta de... Molt bé, la pregunta de... La línia del que has contestat ja, per tant, la poden donar per contestada. Marc, com vulguis. Moltes gràcies, Manel. No tenim més temps, però podeu saber més consultant la recerca completa en català i castellà a les pàgines del web del CEFGE, que us apareix en pantalla. Qui no apareix en pantalla sóc jo, perquè veig que hi ha un problema amb la càmera. Però en qualsevol cas, el que sí apareix en pantalla és ara el que us estava comentant. També teniu accés a l'altre material, com la infografia que resumeix de forma sintètica els resultats,
I també podeu tornar a veure aquesta presentació, recomanar-la a persones que no hagin pogut assistir, entrant a la nostra pàgina web, CFG t'acompanya, dins de les sessions d'investigació o dins del propi catàleg d'investigacions on es troba tot el material de la recerca. Res més per la nostra part. Agrair a l'autora de nou la seva exposició, claredat i feina feta, i a totes i tots vosaltres la vostra assistència. Us emplacem a retrobar-nos el proper dimarts 12 de novembre a la mateixa hora en la següent sessió webinar en la que tractarem la declaració del jutjat del nen-nena víctima d'abusos sexuals, una altra recerca becada pel Centre d'Estudis l'any 2019. En aquest cas, s'analitzen les conductes contradictòries que presenten en les declaracions dels jutjats els infants i joves que han patit violència sexual i com els modus operandi dels seus agressors, que busca crear el dubte en els operadors jurídics i aconseguir així el sobreviviment de la causa. Un altre tema en el que queden moltes coses per fer i on propostes de treball com les que us presentarem ens han d'ajudar a donar més llum i afinar la resposta institucional i social que ens toca articular. Us hi esperem. Bona tarda i salut per a tothom. Moltes gràcies.